Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% us volem parlar d'una plataforma de nova creació que es diu Dones per Tarragona, una plataforma, una entitat que ha nascut a la ciutat basada en la unitat i la lluita feminista, especialment als barris de Ponent i a partir de diversos casos d'agressions sexuals que s'han produït en els darrers temps. Avui ens acompanya Nati Caballero, ella és una de les impulsores de la plataforma i de fet és la presidenta d'aquest col·lectiu que, com dèiem, es diu Dones per Tarragona. Nati Caballero, molt bon dia. Molt bon dia. Explica'ns una mica com neix la idea de crear una plataforma com la que comentem, Dones per Tarragona. Bé, per començar volia aclarir que no som feministes, sinó que som simplement dones que volem lluitar per el dret de les dones i dels homes des de la visió i la perspectiva d'una dona, perquè trobem que hi ha moltes mancances actualment a Tarragona a nivell de comerç, urbanisme, inseguretat ciutadana, que és el que ens va començar a fer moure'ns i a bellugar-nos i a unir-nos. Va ser arrel, evidentment, com has dit, de les violacions i arrel d'un fet vam començar a estirar d'una corda i aleshores ens vam adonar que darrere d'una problemàtica tan greu com és la inseguretat ciutadana que hi ha actualment a Tarragona, doncs això està afectant altres sectors de Tarragona ciutat i nosaltres només volem que Tarragona sigui una ciutat digna i una ciutat on la gent i les persones es sentin identificades i puguin gaudir i passejar i no veure comerços tancats, no veure com cada cop s'estan tancant més restaurants, hi ha més atur i hi ha més coses, però engloba molt més que el feminisme en si com es té avui en dia visualitzat. I està clar que neix a partir del problema de la inseguretat ciutadana, però que us preocupen moltes altres coses. Sí. Però comencem per això de la inseguretat ciutadana, perquè realment és el problema que us ha fet crear la plataforma. Teniu una sensació de que en els darrers temps hi ha molta més inseguretat, especialment per a les dones, a Tarragona? Hi ha molta inseguretat ciutadana a Tarragona per les dones, envers a les dones. Què heu notat? Quina sensació teniu? Que us ha arribat? Jo personalment ho he notat. Més enllà de que vivim en un toque de queda, Covid, que també afecta, que també s'ha d'entendre, que els serveis que es troben a la seguretat ciutadana, doncs no els jutjo perquè estan a l'abast de la ciutat, vull dir, i també tenen les seves funcions, sinó que el que veiem és que jo, per exemple, com a dona, jo hi ha certes hores que jo me fa temor treure el meu gos a passejar. I a certes zones de Tarragona també les evito. I aleshores jo crec que això no és just. Com a dona que jo em senti amb temor de treure el meu gos al simple fet de treure'l a passejar i vagi rodejada de gent. I això és un problema d'inseguretat i de falta de protecció cap a la dona. Quan ha nascut la plataforma i quins són els principals objectius que teniu ara de manera més immediata? La plataforma va néixer en si arrel de les violacions que van haver a Bonavista i a Icomar. Es van posar en contacte amb mi unes persones, s'està formant la Junta, perquè el que volem és que tingui ser tot legal, perquè som conscients que això soles no podem, hem de treballar en xarxa amb les entitats que formen la ciutat de Tarragona i entitats locals, entitats administratives, em refereixo a Ajuntament, Generalitat, tots els ens socials que formen part de Tarragona i no anem d'abanderades de res, simplement volem treballar en xarxa amb totes les entitats que formen la ciutat de Tarragona i amb tots els ens socials, privats i públics, perquè soles no podem. Això vull deixar-ho ben clar. Aleshores, també el que vam fer és el dia 5 de desembre, vam fer una primera concentració al barri de Riuclar, perquè una persona que forma part de la nostra junta, de la nostra entitat o plataforma, va detectar que, ella ens va fer públic, ens va comentar que ella tenia temor
quan anava a portar el seu fill a la guarderia. Aleshores ens vam anar a veure com es trobava aquell espai que ella denominava, que tenia, i t'he dit l'espai que és, no tinc cap problema. És l'espai que comunica el poliesportiu amb el barri de Torreforta, que hi ha un camí que fa zig-zag. Aleshores, a l'hora d'il·luminar-se, hi ha com un desfase d'horari que hi ha unes hores que es queda sense llum. Ens vam reunir allí de manera voluntària, ho vam fer córrer per les xarxes socials, Facebook, Instagram, com vam poder, perquè va anar tot superràpid. Pensa que t'estic parlant d'una plataforma que porta 3 setmanes i és com a que... Que ha passat, vull dir, som les primeres que estem dient, que ens hem que ens hem quedat com a pensant què estem fent, vull dir, això no ho podem fer totes soles. Aleshores ens vam tindre el recolzament de persones polítiques que es van apropar a nosaltres i ens van dir però això què és? Aleshores van veure el que aquella noia ens estava dient, que és la inseguretat que ella té i el temor que ella té cada cop que porta el seu fill a la guarderia o el va recollir, perquè és fosc i ja no hi ha llum. Clar, què passa? Que darrere del poliesportiu hi ha un... Doncs s'estan creant barraques. I a partir d'aquí, a partir d'aquests fets que comentaves de Bonavista, d'Icomar i ara el que comentaves de Riu Clar, vosaltres ja heu contactat amb altres entitats? Heu parlat, per exemple, amb l'Ajuntament? Nosaltres hem parlat amb l'Ajuntament, l'Ajuntament n'és conscient, l'hem parlat amb la CEPT, amb la Coordinadora d'Entitats de Tarragona, tenim tot el suport de l'Ajuntament i de la Coordinadora d'Entitats de Tarragona i ens estem mobilitzant i el que volem fer és que sigui visible. Sí, però el que volem fer és que sigui visible la problemàtica que està vivint actualment la dona i el comerç i la inseguretat amb la que es troba actualment la ciutat de Tarragona. I, per exemple, en la reunió que heu tingut amb l'Ajuntament? La reunió que tenim amb l'Ajuntament la tenim el dia 15. La teniu prevista pel dia 15? Sí. I quina és la voluntat? Amb quines peticions aneu? Que s'impliquin. En què? Que s'impliquin amb la seguretat de la ciutat. Ja no envers a la dona, sinó a qualsevol ciutadà. És un problema que hem detectat com a dones, que nosaltres potser som el... Com sempre s'ha dit, que jo no hi estic d'acord, que som el sexe dèbil. L'hem detectat nosaltres perquè som dones, però realment hi ha inseguretat. Vull dir, si qualsevol persona va darrere del poliesportiu... veurà que fins a tot el GR està ple de barraques i la problemàtica és per què s'estan construint aquestes barraques allí darrere. No, tampoc vull criminalitzar les barraques ni les persones que conviuen o viuen allí, sinó el per què se n'han anat a viure allí, que bé, evidentment és perquè hi ha una situació de pobresa i jo també buscaria un sostre sobre ficar-me-hi i un lloc on dormir. Vull dir, no és criminalitzar a les persones que estan dins de la barraca, tampoc és criminalitzar a l'Ajuntament i tampoc és pobres dones. No, és tot suma a que actualment s'estigui vivint una situació que jo personalment, i és la meva opinió personal, el fet de les mesures Covid està afavorint a que tot això passi. Demaneu, per exemple, o demanareu a l'Ajuntament, entre d'altres coses, perquè és potser el més bàsic, més presència de Guàrdia Urbana i de Mossos als carrers? Sí, això ho tinc claríssim. Hi ha altres coses concretes que creieu que són necessàries? Més ajudes als comerços, més llums als carrers, que es faci visible que s'estan tancant comerços, que aquests comerços que s'estan tancant, la gent se n'anirà a l'atur, que hi haurà més pobresa, que aquesta pobresa acabarà un altre cop a més barranquisme, i que tot és una cadena, és un cercle, i que si no intentem ficar de part de totes les entitats, quan et dic entitats, et dic entitats locals, públiques i socials, evidentment no tenim nosaltres la solució a nivell mundial de això ho aconseguirem des de Tarragona, però si posem un esforç, jo crec que ho aconseguirem,
o almenys intentar-ho. Heu notat o teniu detectats alguns punts o algunes zones? Clar, tu ens has comentat molt aquest cas de Riu Clar. Teniu detectades altres zones o altres punts mica problemàtics? Sí, per exemple, al Parc Francolí, jo sóc la primera que jo no trec el gos a treure, jo no el trec a la nit, durant el dia el trec a passejar, però durant la nit no el trec. La volta al voltant de l'hospital, Joan 23, surts a la nit, a partir de les 10, no hi ha ni 10. Quan no hi ha ni 10, t'he dit que... I mira que hi ha la Guàrdia Urbana i els Mossos i la Guàrdia Civil. No hi ha cap patrulla. Jo sóc incapaç d'aixafar el carrer. A part de que faig el toque de queda. Vull dir, clar, és que jo crec que tot està sumant, saps? Certes persones s'estan aprofitant de les mesures Covid. Aleshores, clar, és com la gent està tancada, surto jo. I això em sembla que s'hauria de vigilar més. Després de les concentracions que hi ha hagut en les darreres setmanes i que d'alguna manera donen origen a la vostra plataforma, pels comentaris entre vosaltres heu notat alguna millora puntual en la sensació d'inseguretat o si fa no fa, tot està igual? No, el que sí que hem notat és que tothom li ha cridat l'atenció i és com a... Ha causat sorpresa, vols dir? Sí. Les concentracions? Sí. No, ha causat sorpresa el fet de veure-ho. I dius, però què no ho heu vist? Sí, la nostra sensació és, això no ho hem descobert nosaltres, això estava aquí, això ha estat aquí, i el que més ens sobta, a mi personalment, és que haguéssim de ser nosaltres qui ho hagi de fer com la denúncia, no? De dir, perquè si éreu conscients, no éreu conscients, t'estic parlant de les administracions, que és qui realment se n'ha de fer càrrec, perquè jo, te soc sincera, jo no penso anar a treure cap barraca. O sigui, jo soc molt sincera, jo no. O sigui, això no és la meva responsabilitat. La meva responsabilitat és serà una altra, que serà donar visibilitat i intentar fer d'enllaç, però i estar treballar en xarxa amb altres entitats, però qui se n'ha de fer encara que és l'Ajuntament i l'administració pública. A banda de la reunió que teniu prevista de manera immediata amb l'Ajuntament, teniu previstes altres trobades amb altres entitats? Abans ens has parlat de la coordinadora d'entitats de Tarragona, però teniu previstes o voleu parlar amb altres col·lectius de la ciutat? Hem parlat ja amb la coordinadora d'entitats de Tarragona, ens han donat tot el seu suport, tenim la reunió amb l'Ajuntament, també estem a la Comissió de Salut del Cap de la Granja com a entitat i nosaltres no tenim cap inconvenient en sumar-nos a qualsevol entitat que ens demani ajuda. I per col·laborar o parlar amb vosaltres o per contactar amb vosaltres, totes aquelles persones que ens estiguin escoltant o veient, com poden contactar amb vosaltres si són especialment dones i es volen afegir a aquest col·lectiu que es diu Dones per Tarragona? Es poden contactar perquè tenim un perfil Facebook que es diu Dones per Tarragona, que està obert. I poden fer les seves denúncies. I a partir del contacte amb el Facebook poden parlar amb vosaltres. I nosaltres cada cop que fem una concentració ho fem públic a través del nostre Facebook. En teniu previstes de noves concentracions? Durant les setmanes de Nadal pararem, més que res, perquè també hem d'assimilar tot el que ens està passant i perquè és que t'ho torno a repetir, no n'érem conscients de que tindria tanta repercussió i que la gent no, o sigui, l'administració no en fos conscient del que estava passant. Era com a que hem hagut, o sigui, jo tinc la sensació personal de que no ho veieu. O realment ho han fet en una setmana. Jolín, pues són super ràpids construint, no? Però que també ho dubto. Aleshores, no tenim cap problema en col·laborar amb l'administració pública, no tenim cap problema en col·laborar amb altres administracions, ni tenim cap problema en col·laborar amb altres entitats. És més, el nostre objectiu és treballar en xarxa i treballar de manera transversal.
amb Tarragona i amb totes les entitats que formin part de Tarragona. Som una entitat més que formem part de Tarragona i ens estem constituint. Ja està. Molt bé, doncs aquí queda clar el missatge. Han nascut fa poques setmanes, estan creixent a molta velocitat, tenen moltes coses pendents. Tot el tema de la inseguretat en relació a les dones, amb els casos que hem conegut els darrers temps, especialment als barris de Ponent, doncs els ha posat en primera línia, i avui amb la Nati Caballero hem conegut totes les seves intencions i tots els objectius d'aquest col·lectiu que es diu Dones per Tarragona. Nati Caballero. Et vull deixar clar una cosa, no és només la zona de Ponent. Nosaltres estirem a tota la ciutat de Tarragona, no només la zona de Ponent. Ha donat la casualitat que hem començat a la zona de Ponent. Perquè hi ha hagut casos, perquè hi ha hagut aquestes casos, concentracions. Ja està. Però que som de tota Tarragona i la plataforma està formada per persones de tota Tarragona, jo la primera, i actuarem a tota la ciutat de Tarragona. I en tots els àmbits, no només en aquest cas que hi ha hagut de violacions, que és molt trist que una dona no pugui sentir-se segura pel carrer, però això ja és un altre tema que no vinc a parlar avui, sinó que amb altres, en qualsevol tema relacionat amb la ciutat de Tarragona des de la perspectiva de la visió d'una dona, perquè crec que la dona també fins fa poc se l'ha tingut com en un segon pla, i ja ens... Bé, com diuen les meves companyes, ens hem cansat. Molt bé, doncs queda clar el missatge i tindrem temps d'anar parlant d'aquest col·lectiu i dels seus objectius, no només en el tema de la inseguretat ciutadana, sinó en altres aspectes, com diu la Nati, de fer-ho doncs més endavant, segurament un cop passat festes i un cop també el propi col·lectiu hagi paït doncs això, aquest impacte d'haver nascut a la ciutat de Tarragona en les darreres setmanes i a partir, insistim, dels casos d'inseguretat i d'agressions sexuals que s'han produït a la ciutat. Nati Caballero, molta sort, que vagi molt bé i fins la propera. Moltíssimes gràcies, eh? Nati Caballero, Dones per Tarragona. Avui protagonistes a Ràdio Ciutat de Tarragona, aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.